recent també dues més balcons que no l'acompanyem, ja estem bé. Bona nit a tots, doncs a mi em toca que fer una miqueta la presentació del Jordi Salvador, que és diputat d'Esquerra al Congreso, ho he dit, allà és molt llar i això ho he dit, i el Miquel Aubà, és la primera vegada que ens visita, ell és senador, havíem tingut la Laura d'altres vegades que havíem vingut, però és bueno. I el motiu que ells ens visitin és el tema de sempre que hem parlat tantíssimes vegades de per què volem la independència. La nostra independència ens ha de comportar alguna cosa per si sola. La independència sempre ha dit que és l'eina per transformar, per anar cap al país que volem. El país que ens agradaria tindre a partir d'aquestes eines per poder construir el país que ens agradaria tenir. No? I en el marc d'això, des d'Esquerra es va iniciar fa temps ja la campanya aquesta de la República que farem, que bàsicament es mou en 5 eixos, que és economia i treball, els papers que us han passat, ciutadania i benestar, cultura, educació, territori i medi ambient i política internacional. I una miqueta la intenció és anar pel territori, doncs fent aquesta mena de xerrades, que han de ser debats, que han de ser una cosa participativa, perquè al final doncs, entre tots puguem, si més no imaginar o pensar o preparar com ens agradaria que fos aquest país, perquè l'endemà de la independència ens tocarà molta feina, perquè la independència no ens donarà res si sola, no? Ens donarà l'oportunitat de treballar molt i de dormir molt poc. I doncs si tenim coses ja parlades i avançades i aclarides i dubtes resoltes, millor que millor. Si jo només avui toco el tema de la indústria, crec que és molt pertinent, a Vilaseca doncs, tenim un minó de cada casa, tenim aquesta indústria petroquímica molt potent que ens ha portat molt de progrés, però per altra banda també tenim el contrapès de la contaminació i aquestes coses, i a vegades un no sap si la deslocalització que afecta la indústria i un no sap si això és futur, és present o ja és més aviat passat. També tenim el tema del turisme, la indústria turística, la indústria dels serveis, vull dir que també és molt potent, som, en aquest sentit som un referent, aquest dematí s'inaugurava la lliçó, s'inaugurava el curs a la Facultat de Geografia i Turisme. I bé, al final, el company d'Eloi va passar fa unes setmanes un dossier respecte al tema de la indústria i de mirar-lo. Hi ha coses curioses, perquè aquí al territori, a l'àmbit nostre, a l'àmbit de la indústria més potent que més per sobre amb dades consolidades del 2014, que jo no ho volia dir mai, és el grup Borges. És el sector alimentari, jo pensava que aquests grans mostres d'aquí aturaven molt. I sí que la BASF està, em sembla que és la tercera, vull dir que no és que hi quedi molt lluny. I Port Aventura, amb tot el que sempre es parla de Port Aventura i el turisme, Port Aventura és el número 10. El grup Port Aventura i tot el que mou al voltant, no és el número 10 al final de l'actuació. Per tant, a vegades també les coses enganyen una mica i sembla que tinc la sensació de que això ens ha de resoldre moltes coses. I també trobem ara el contrapès, o el que has dit tot, el tema de Barcelona World, els contractes precaris de treball, i que al final tampoc no saps massa bé quin és el camí doncs, cap al que hauríem de caminar, no? O quin és el camí que ens ha de portar al futur. Si el futur l'hem de construir entre tots, l'hem de construir el MAC que crec que molt avui, i ja sense més, i els dos, el Miquel, doncs sense més li passo la taula al Miquel i que ens il·lustri doncs, una miqueta. Gràcies. Jo he agafat dos eixos perquè si no ho pugem molt llarg i per tant potser és millor que hi hagués un diàleg posterior, no? Però una mica introduint, i a més m'ha anat molt bé que parles del tema de l'agroalimentari perquè és un dels temes que jo porto a Senat, no? A Senat porto els temes d'agricultura i també porto indústria, però indústria potser específicament el Jordi té més taules i m'estimo que ho faig ell. Jo us parlo una mica d'agricultura, una mica del model que s'està produint a Catalunya en aquest cas, però a molts llocs del món, i que per tant és un model que crec que no és gens bo. Va molt bé a les grans empreses de distribució, poden ser el grup Borges, o pot ser el Mercadona, o poden ser aquestes grans àrees de distribució. Què passa? El que està passant en els últims anys? I d'altra banda, tot el tema agrícola que és molt complicat, no hi ha hagut una protecció tal com havia de ser durant molt de temps,
Això ha provocat que s'hagi envellit la gent, que no hi hagi renovació generacional, que la poca generació, les poques generacions que s'incorporen, s'incorporen només 5 anys, perquè hi ha un pla que diu que les incorporacions de 5 anys venen finançades. Per tant, la gent s'incorpora, la gent jove s'incorpora, s'està 5 anys a l'agricultura, perquè té una sèrie de crèdits i de solucions que de moment salven la vida, i els 5 anys acaben provocant que aquesta gent se'n vagi en altres sectors. No? Per tant, han perdut diners, i han perdut una formació i han perdut la riquesa que pot aportar la gent jove. Per tant, el model que s'ha anat establint en els últims anys és que la gent ha anat fent gran, el camp s'ha anat fent gran, i ara la majoria de les explotacions agràries estan en mans de gent que té 70, 50, 60, una edat molt, molt, molt avançada. Què està passant? Aquesta gent no fan inversions, no pensen en nous models productius, no estan, diguéssim, al cercle de produir. I més aviat estan en l'aspecte de dir, ja tinc anys de jubilar, això no funciona, porto molts anys, l'agricultura no és la solució, i apareixen els grups, estos grups són grups que estan organitzats, tenen molt ben plantejat, i ofereixen, depèn de les terres, perquè depèn de les zones, ofereixen entre 1.000 i 2.000 euros per hectàrea per cultivar-los la terra. Va, a una persona que no tenia cap visió de futur, que està a 2-3 anys jubilats, i que li ofereixen per 20 hectàrees, doncs 20.000 euros cada any, sense fer res, doncs que això és un xocat dolorós, la meva manera de jubilació d'or, no? I estan trobant, aquestes grans empreses estan trobant doncs, un caldo de cultiu molt bo per poder per aquí avançar. S'està parlant, crec que el Borges vol plantar, el metge de la Trilla vol plantar 700.000 ametllers. Bueno, jo he estat investigant com ho fan això, i ells primer ofereixen que seran els mateixos gent de la zona que treballaran a la terra, no? Oferiran gent dels pobles que puguin cultivar la terra, les seves maquinaris, tal. El que acaben fent realment és que porten una brigada, un autocar, de no sé, sap d'on, de gent immigrant o d'altres, que venen una setmana a la població, fan la poda de l'ametller o del que sigui, de l'oliver o que estigui en planta d'allà, acaben i marxen. Els donen un bocadillo, un jornal, els contracten per 4 hores, els paguen per 6 i els fan treballar 10, que fan els grups estos. I per tant, això és una ruïna. La gent se'ns descapitalitza, la gent quan se'n dona compte, les terres ja no estan moment d'ells, han firmat uns contractes, solen ser uns contractes de 25 anys, d'arrendament de 25 anys, no poden condicionar 25 anys d'ells i dels possibles hereus que puguen trobar. No? Este és un model que s'està implantant i s'està implantant amb molta força aquí a Espanya. És un model que a mi i a l'entendre de moltíssima gent serà un model que pagarem molt car perquè estarem en mans d'aquesta gent. Aquesta gent no tenen cap tipus de problema en utilitzar aquests productes que nosaltres tenim problemes per provar-los, perquè ells els porten d'altres països que tenen extensió de plantacions d'altres països, els poden portar aquí i utilitzar. Salten les normes del mercat, com totes les projectes també ho ha d'explicar, i per tant acaba sent un problema, el que pareix que sigui una solució al començament, que és que la gent diu, bé, m'han trobat un que em porta a la terra i almenys no ho veuré. Ho veuré treballat i veuré això, acaba sent un problema. Perquè, a més, aquests contractes porten incloses algunes lletres petites que, en cas de que l'empresa vagi malament, seran avaladors de l'empresa. Per tant, les terres pot acabar, en algun contracte s'ha firmat, en les terres acabaran avalant una empresa perquè tingui més crèdit per poder fer les inversions a les seues terres. O sigui, que és un model molt pervers. Cal no, jo no sé la repercussió que té aquí al territori, en aquesta casa de Vilaseca, no sé com és, però les zones que jo soc de Gandesa, de la més interior, i tota aquella zona s'està poblant d'empreses d'este, no? Hi ha diverses empreses poblant. I per tant, és un model que cal que obriguéssim els ulls. Jo, la consellera d'Agricultura, n'he parlat diversos cops i tampoc no tinc les fórmules, eh? Jo vinc de pagès, soc pagès, tinc
tinc celler, estic elaborant, ara estem entre les olives, no tinc les solucions per tot, però jo a la consellera sempre li dic, sempre quan el que faig és que intento influir en els temes agrícoles, hi ha aspectes molt importants. Jo el primer important que trobo és que la gent que va aquí al camp no ha de ser, no ha de marxar detrás del poble amb el tractor amagats perquè es pagés, no? Per tant, hem d'aconseguir una mica que els pagesos aquí a Espanya se sentien com els pagesos francesos, el que és un orgull ser pagès a França, no? Hem d'aconseguir aquesta mentalitat, no aquí, i per tant que la gent jove pues, tingui ja el mateix preu d'un lloc d'altre de fàbrica o de la terra, que almenys a la terra costa més ben que revaloritzat. No? No sé, en aquesta nova república que hem de fer, pues, penso jo que el que és la matèria prima i els elements agrícoles, a part de sostenibles, a part d'allò que està molt bé, i aquí en Pina, en quatre fòlios com va ser l'agricultura, i és perfecte, eh? Com és tot per la perfecte, però pot ser molt idíl·lic, i probablement el que s'ha de fer és treballar més en quins problemes ens estem trobant la gent que està patint al camp. A vegades això es fa a un despatx a Barcelona i no hi ha prou realitat de la gent com per poder influir, no? Per tant, el toque, i en aquest cas el toque, però el que a mi, pues, jo he sigut el que he portat el tema del catastre a Madrid, per exemple, el cobro de part de l'estat del catastre de l'Ibida Rústica, que és una vergonya com s'ha fet, és un disbarat que afecta moltíssima gent i que no hi ha hagut manera de poder tombar. Ara us presentem el congrés esta setmana que ve, entrem al congrés, i us tocarà el mitjà, defensar-ho. Ho hem tornat a treballar amb molts tècnics i per tant és un document que si el primer no podia dir que no, en este menos, però tot i això va dir que no. Vull dir que s'estimaven més gravar una miqueteta a tots els països que representaven molts diners per tot Espanya que gravar els multinacionals. Jo defensava la posició del primer que diu, jo li dic, en els quartos que teniu recaudat en els pagesos en dos multinacionals que no se'n vagin de paraïsos fiscals, ho teniu més que arreglat. De pagès no en marxarà cap. Per 300 euros o 500 euros que li feien pagar més, diu que els multinacionals no tocam. És una mentalitat per tant-se, no? I en això, doncs, complia probablement tot. I el petit, el pobre, el treballador i això, doncs, per poc li protegem, si un pal i puja amb l'IVA, doncs, no passa res. Lo ja ho pagarà, una mica la mentalitat. Canvio totalment de tema perquè són temes molt diferents i perquè un tema que és important també, el tema de l'electrificació de carreteres, és un tema que hem ficat molt d'esforç i hem ficat molt d'esforç des d'aquí de Catalunya, del govern de la Generalitat. S'ha arribat a acords en molts sectors i és un tema que jo penso que és prou important, em fa gràcia d'explicar-vos-ho, perquè a més se'n parlarà molt i se'n parlarà molt en molt poc temps d'això. Si per fer referència, i estava en una reunió a l'Ausfrey i van dir què esteu veient a les televisions, o sigui, les televisions de com van col·locar, no? A dir, estrany, què esteu veient últimament a les televisions en el tema dels vehicles? I el pensament, hòstia, el meu govern té un cotxe elèctric i no sé què, o sigui, si ja us pareu a pensar un moment, quan estem allà sentats sopant i mirant la tele, últimament estem veient molta informació sobre vehicles elèctrics. No? Per tant, diguéssim, s'ha destapat allò que no pareixia que no arrenqués mai, que no hi havia intencions o que hi havia empreses que no estaven interessades, arrenqui amb força a partir d'allà el tema elèctric. S'han signat 45 empreses, moltes vinculades als sectors elèctrics, com poden ser Endesa i com poden ser Som Energia i d'altres, s'han sumat en aquest projecte i han aconseguit moure i arrastrar a moltíssima gent i marques comercials de vehicles. Nissan, Renault, han estat firmant aquest document ja. En el qual el que han fet és preparar un document de les 37 lleis que s'han de canviar a l'Estat. L'Estat és un país que no té més de res, i per tant ara se'ls diu el que s'ha de fer. Però mentrestant, només són generosos i els
abans de ser-hi van ser un perequip, perquè és una vergonya el que està passant. És un moment que no sé per què s'ha destapat, i m'explicaven fa poc dies que no ve a tota la comunitat de Madrid que ha presentat llicències per ser la benzinera de l'Àctica. O sigui, ja pot passar pel mercat, que tot arreu ha presentat punts on s'hi ha la recarga i ja ho té com col·lapsat ell, eh? Per tant, ell mateix ja ha d'estar ja influint al govern. Donant al govern que diu, escolta, fico un marge que jo tinc preparat, això. O sigui, al revés. Primer van uns grans poders fer les coses i no l'estat de fer-ho i adecto a la nova normativa. Com a curiositat, potser us posem un mal de cap, és que un petit per poder fer un endoll, no de uns propis, sinó una petita comunitat, per exemple, de 10 veïns, per poder ficar al pàrquing un simple endoll, per poder donar l'administrat als vehicles que tingués la comunitat, ha de pagar una taxa de 4.000 euros a l'any. A part, no tant si un poc. Però tenen una taxa fixa de 4.000 euros. És una salvatjada. És per poder vendre llum, el que diuen ells. Les multinacionals ho han muntat així perquè sigui molt difícil als comunitats de veïns i altres llocs ho hem fet i haguéssim d'acabar anant a les grans empreses a enxufar la llum, no? Per tant, tota aquesta normativa que s'ha preparat i des de Catalunya s'ha treballat i el CAPI ho portarà també al Congrés, el diputat d'Esquerra i jo ho portaré al Senat, jo ja ho he entrat al Senat. La proposta que es canvia amb tot això, són unes bones PNLs que diuen canviem tots estos punts, tota aquesta normativa que teniu vella i grossada, per poder adaptar-nos al que ve davant. No? És esperançador perquè si ho fem bé, podem tindre molta sortida. Recordem els motors de l'explosió, quan va començar els primers motors, que s'alimentaven tot això es va transformar i al transformar-se va començar a buscar petroli, a transportar-ho, a refinar-ho i tot això va donar, ha durat molts anys que ha donat economia a molts llocs. No? Aquí què passa? Si som capaços de fer-ho bé, les empreses, si nosaltres plantegem un futur clar sobre el tema, les empreses invertiran, han d'estar invertint en tot el tema de bateries, que és el tema que està més verd en el tema este, és com tindre bateries que puguen durar més quilòmetres, això sí que està treballat, i que sortien més barat, és molt fàcil, és gran producció, baixar de preus, i per tant és el que, quan això arranco, doncs una bateria valdrà doncs, un mòbil d'última generació, que al principi eren grossos i ara és un petit, no? Però si no el petit. I s'està treballant també en tot el tema d'acumulació. I la llum és un element que es fabrica i si no es gasta es perd. Ara estem treballant molt en poder, diguéssim, els usuaris poder fer llum, això està establert, poder fer llum al terrat i a més emmagatzemar la llum. No l'hauràs de gastar al dia, sinó el pots emmagatzemar. Bueno, doncs tot això és el que estem treballant. Per tant, si no ho fem nosaltres, ho faran de fora, faran altres països que també estan per la labor i quan m'ho donaré en compte, aquí no em sap la cara que haurem d'anar a comprar les bateries a Alemanya o altres països. Per tant, és molt important que es faci aquest pas, que s'ho cregui a les empreses, a pesar que ja han firmat un bon dia aquest document i a partir d'ara el que ens interessa és que adequéssim les lleis del nou estat, que ja ho farem perquè ho tenim molt clar i ja ho hem treballat, però ara, mentrestant i de moment, escolta, que vagin fent a l'estat perquè estan adormits i és una manera de mostrar-los per com volen anar. Són molt reàcids a moure res, també us ho diré, perquè quan portes propostes que són a nivell estatal, te diuen que no ho entenen, en pas, no, és que som solidaris, vull dir, humanament, però continuareu sent veïns, per tant, volem que tots vagin fent. No volem que tots marxessin i no ho creguessin, no. Però costa molt de fer plantejaments a Madrid. Jordi també ja sap la duresa que hi ha i quan
les fas ben pensades i ben formulades les preguntes, doncs trobes, com quan els ministres estan animats, que miraven a un altre lloc, o les preguntes directes dels territoris que no han fet durant molts anys, doncs no acaben de contestar quan els preguntes perquè la planta de gasificació de magatzem del Castor ha costat una fortuna i l'estem pagant entre tots, i per què ho van fer i no van dir tots els informes, i no et contesten, ni miren a la cara. Això és un model de societat que penso, jo fa anys que estic en política, però no em pensaré arribar mai a este descaro que estem trobant. Però bueno, de totes maneres nosaltres tenim un objectiu que és molt clar, que hem d'aconseguir en un any un autònom, i a partir d'aquí nosaltres ja ens hem de preparar com a societat, com a govern, evidentment, per tindre totes aquelles coses que estem reclamant, tindre les pares aquí i poder avançar. No, a part, us obrim un tot de preguntes i Jordi, fora cops. Bueno, continuar. Primer de tot, gràcies per haver-nos convidat i bueno, la gran part de la nostra feina és explicar que va ser anar per les empreses i intentar que estigui a l'àmbit i a la cap. No sé si vols que... Jo simplement amb el que acabes de dir, volia comentar una cosa. Respecte a l'agricultura, és una batalla perduda. És una batalla perduda perquè el pagès era el productor i llavors hi havia la cadena de distribució i la cadena de comercialització. Avui, aquestes empreses agroalimentàries ho fan tot. Llavors, el teu tot, que vol dir, el pagès sempre ha tingut un problema, que és el preu. El preu mai se l'ha pogut posar ell i li han posat sempre el nom. Ara aquestes empreses doncs, ho fan, ho distribueixen i el negoci ho controla. Llavors, el pobre pagès, què ha de fer davant d'això? Res. I a més, el pagès, les administracions mai l'han tingut en consideració. Mai. Ara, per exemple, el tema d'ajuts. El tema d'ajuts ja està cada vegada retallant-se més. Cada vegada van retallant més l'ajut que donaven. Al final, què s'ha de fer el pagès? No li queda el terreny que caure en mans d'aquestes empreses perquè li portin la terra. Sí, sí, és cert. És així, jo ho veig així. És que jo veig que és una cosa que està bastant perduda. Ja. I costarà molt tornar. Jo ho veig d'una manera, inclús per estudiar una mica de comparativa, a el que ha passat al petit comerç i a les grans superfícies. El petit comerç avui en dia s'ha vist obligat a anar tancant progressivament. Els pobles, pràcticament, el petit comerç va desaparèixer, n'hi ha possibilitats. En canvi, les grans superfícies cada vegada són més. Llavors, lluitar contra això jo ho veig una mica complicat. Jo volia anar. No estic gaire d'acord. Passa com està bé. No, però jo penso que hi ha altres tipus d'economia. És veritat que no fas que t'ha raó, el pagès és el que sempre està. D'alguna manera, no està digne, ni està dignificat, ni la penya, ni el sol, ni cap manià. És la veritat. Si hem de parlar de futur, jo crec que hi ha dos àmbits importants. Un, que des de Catalunya, els polítics, societat civil i els aliats i sindicats, no sé, faci un pla nacional d'agricultura que no l'han tingut mai. Mai s'ha de parlar. Per saber cap on volem caminar. De fet, el sector agroalimentari i el sector turístic són els dos sectors que aquí a Catalunya són els més potents. Aquí tenim la química i això d'aquí. Vull dir que no és sorprenent que sigui aquest sector, perquè Catalunya és molt capdavanter en aquests dos sectors, sobretot en el sector agroalimentari, perquè s'ha fet molta feina. Segurament, el senyor Bas, segurament que sap més millor d'això, segurament que té més recorda. Hi ha un altre apartat, i penso que aquest seria el primer, i evidentment hi ha zones, nivells i espais. Si volem canviar una miqueta, diguem, el sistema econòmic que tenim actualment, jo crec que hi ha un altre àmbit que és el que ha aguantat molt bé durant aquesta època la crisi, que són les cooperatives. Les cooperatives que tenim a Catalunya són les que han sabut i han tingut la capacitat, les que han estat ben organitzades. Parlo de les que han estat ben organitzades i han fet de cooperatives, que no d'abans, de préstecs, de l'exemple. I d'ara són les dades que tenim durant aquests anys de la crisi. És un altre model econòmic i que és més just. La gent hi participa i se'n crea molt. Has comentat el nom de Somenergia. Somenergia és una cooperativa i funciona molt bé i fa anys. I ja podríem dir moltes, eh? A Catalunya tenim gairebé 4.000 cooperatives, i tenim 3 sectors. I s'aguanten i funcionen.
i és un altre model econòmic que no, no s'ha de dependre de les grans multinacionals. Ara bé, ha d'anar acompanyat d'un pla nacional, com molt bé tu deies, ser pagès a França és ser pagès. És un ofici digne, és un ofici valorat, i és un ofici que tothom, sí que són gavatxos i són, són així, però s'aprecia. Hi ha una cobertura important per part de l'Estat, però el pagès, bé, hi ha la resta de, diguem, de països europeus que es dediquen, ostres, el sense dediquen i viu bé, les Alemanyes viuen bé. Vull dir que, per tant, són sistemes que penso que es poden fer, si no cap al futur, però en passat ja no ho canviaran. Però jo crec que el que s'ha de pensar un és un pacte, s'ha de fer un estudi i una diagnosi molt important de què és el que volem, i després el control de preus. Parlaves de la Mella i del senyor Borges, el control de la lletja de preus. Si fa alguna cosa, i fan, ja els pagesos es queixen. A Múrcia, per exemple, els preus de llotja són molt més alts. Acabo, acabo. Jo no volia entrar, però no sé què. No, acabo, acabo. Vull dir que és un altre apartat que s'hauria de tractar. Sí, sí. Dius la Mella. La Mella, no, aquí. A Lleida s'està fent, jo sé que allà, s'està fent plantacions brutals. Sí. De Mellles, per què? No perquè sí. El primer exportador és San Francisco, a Amèrica, i hi ha hagut una sequera important, tot ara s'ha mort i ha tornat a reventar. Per això ha pujat el preu de l'anella, com a anècdota. I a partir d'aquí Borges que diu, home, anima, perquè ho he vist, fa diferents xerrades a diferents municipis de Lleida, cooperatives i tal, i anima els pagesos a plantar ametlla perquè fa cara. És que s'inundarà el mercat i tornarà a baixar el preu. Sí. És així de clar, eh? I, evidentment, és amb ella de regadiu, en aquest cas, perquè és la que produeix ràpid, molts quilos i es ven. Però això d'aquí és l'anècdota. Per tant, és important, una, un pla de nacional d'agricultura. Dos, el que deies tu d'aquests 5 anys, s'ha d'acompanyar el pagès jove que vol començar. I s'ha d'acompanyar, una, amb tot el procés, des de la plantació, des de la part tècnica, fins a la part de venda. I si després es vol un concepte de cooperativa, fem-ho. I si tens productes de qualitat, fem-ho. Per tant, hi ha tot aquest procés que es pot canviar, costarà, perquè costa, sí. Costa, però el primer pas que s'ha de fer perquè no s'arribi amb això d'aquí que dius, que diu, arriba un, te compro les terres, te les llogo, te dono 25 o 30 mil euros, i el pagès ja que ets feliç i content, perquè no fa res, cobra, i a més a més te tens millor, saps? Ho dic perquè jo em conec casos, perquè compren grans extensions, eh? Sí. I és compren, és que comprar a renta, local. A renta, en lloc. Vale. A 10, 15 anys, jo miro 25 quan el que sembla. 25 és la mesura que tenen perquè és quan comença a baixar la producció del que han plantat i és per no rentar-ho. Els arbres només són... Si tornen al pagès quan ja no rentar-ho. Solen durar els 20 anys. Per tant, això d'aquí, si es fes un pla, si es fes un diagnòstic, ostres, i es fes un acompanyament progressiu de la gent jove que vol continuar la feina de pagès, o que es vol dedicar a pagès, de la mateixa manera que hem rehabilitat els pastors, que és una altra feina que hem fet, vale? Però si ho vol fer de pagès, que tingui l'oportunitat de fer aquest ofici que tota la vida han fet a casa seva. I a més, que pugui viure i viure digne. I a partir d'aquí, si volen constituir, té que haver un acompanyament d'am, no de 5 anys, i després d'aquí et deixo sol i es pot dir, home, anem, acompanyem, i d'altra manera que hi hagi aquest acompanyament tècnic, perquè potser de bona voluntat jo vaig a plantar no sé què i resulta que no et toca plantar allò, el clima cap allí. És a dir, hi ha productes, una altra cosa que també és important, a l'àmbit de la formació. És a dir, el pagès no podem plantar tota la vida diguem, amb ells, perquè hi ha altres productes que pel tipus de clima, per la terra, per tot, també funcionen i funcionen bé. Per exemple, també hi ha un. Ara es fa molta cervesa. El llúpol. Hi ha les zones de l'Eva. Aquí a Catalunya tenim. Només hi ha una cooperativa que fa. I és caríssim. El compren a fora. Vull dir que hi ha coses, hi ha productes nous que es podrien fer ben assessorats, ben tecnificats, i amb gent nova que seria, tindria capacitat d'experimentar i guanyar-se la vida. Jo vull dir que el canvi de diversificar el producte, és a dir, no fer, no sé, una bona plantació, vale? Sinó diversificar productes de diferent manera. La qual cosa, els preus, evidentment, poden variar, però, home, és el que diem, si tinc 6.000, tinc 1.000 aquí, 2.000 aquí, 2.000 aquí,
està molt bé que treballi amb l'important. Però no ho faig sempre. Ho dic perquè, però l'important és, una, preus, i aquí crec que el senyor Lucas pot, d'alguna manera, fer-hi de fer. Sí, tant. I tant. I després l'altre, que és un pla nacional establert, d'agricultura, però en tots els àmbits, comissió econòmica, àmbit tècnic, és a dir, que tothom estigués d'acord amb allò que s'ha de fer, que ho pot dir, no? Sí, no, perquè ho dic que llavors amb aquest d'intentar, perquè hi ha models econòmics, no parlo allò de... No, hi ha models econòmics i s'està demostrant amb dades i xifres que el canvi de model econòmic sense dependre de les multinacionals es pot fer amb aquest altre. Tu te'n vas amb una gestoria i dius, una cooperativa i miren amb uns ulls i dius, què m'està dient vostè? Sempre té més ser les USA. Molt bé, cooperatives, amb la qüestió de cooperatives. Bé, perquè no tenim la, tampoc tenim la cultura de fer-ho, Però la vam tindre, sí, sempre la vam tindre, però va anar molt bé. Es va anar molt bé. Va anar molt bé. Per tant, i si va bé a altres països, era una reflexió així, sí, i llavors aquests orgullis que es presenten compleixen. Amb la Catalunya del futur. Seria el meu desig. Però que fa molt, el que dieu, hi ha aspectes que cal remarcar aquí, es fan. Nosaltres tenim un institut de recerca, que és l'IRTA, que treballa molt bé. I per què no hi ha transferència de l'IRTA cap als pagesos? Doncs perquè al final, a les serrades que va la gent a l'IRTA, tenen 60 o 70 anys. El problema que sempre jo dic és el problema, o sigui, com s'ha de canviar? Ho ha de canviar la gent jove. Per tant, hem de fer el que dius, hem de fer que la gent jove s'incorpora, que ja ho fan, perquè un director general fa poc de l'anterior govern, vam discutir a Tarragona, en l'altre uns premis d'agricultura i tal, des del rei major, i va dir, està el director general que era el govern anterior. I em va dir, bé, no et queixo, perquè ja hem fet 500 incorporacions. I si això és perfecte, però aquí 5 anys t'emplaço que mos trobéssim i quan s'han quedat aquí 5 anys? 5? 10? Jo he anat a reunions de l'UNITE a explicar els productes. Ara estan fent una experimentació amb els mangraners. Sí. Han plantat mangraners aquí, que als Estats Units està molt de moda i que es planta molt mangraner pel sud, que són tipus de guerra, ho salven tot, no? Però, va, dius, home, qui et coi ha de plantar mangraners d'esta reunió que estem, si mires a la sala, si la mitja edat és de 65-70 anys, com aquella persona que es diu planta un magraner, que d'aquí 10 anys, que tenen la producció de no sé què, diu, i punxer, eh? I punxer, diu, jo també estic anant a punxar, no. Va, però la gent jove diu, home, jo compro uns quants d'estos de malla, per punxir, clar, diu, de malla. És l'esperit. Però és el que diem de l'àmbit generacional. L'àmbit generacional. Jo l'aconsellaria un dia. Ja ho podem fer de diverses maneres, això. Un és l'estat dels americans que fan. Els americans que fan, protegeixen el preu. Per tant, garanteixen els preus d'aquell producte que no baixo d'aquí, que ells consideren que la baixada d'aquí és la reunió del país. Per tant, fiquen un llistó i diuen, tot el que el mercat no absorbisca els preus restos, el govern ho compensa. És una manera de fer-ho. N'hi ha moltes de maneres de fer-ho. Una altra, si tot recordeu, fa, i potser anem a estar en una massa i... Talleu-me quan m'ofereixem, per l'altra voluntat, però... Si fa molt res que recordeu, se va fer unes jornades del món rural, que la consellera actual, que estava en un treballador de peixos, n'hi ha parlat una vegada, i es van fer a Barcelona unes jornades i va invitar a molta gent d'Espanya que donessin el seu punt de vista. I bueno, com models havien funcionat, jo en aquell moment estava l'alcalde i vaig dir, perquè en aquell moment s'ha fet, que antes havien fet uns triptis que de la Guerra Civil, del museu de la Batalla de l'Ebre que tenim, havien fet uns triptis conjuntament amb la cooperativa. I per tant era un model que entre dos finançàvem un producte que al final arribava a dos coses que no haguessin arribat mai. Els consumidors de vi veien que hi havia un museu i els consumidors de museu veien que hi havia un vi. No? Era un model doncs, per aconseguir clients, per fer això. I quan hi vaig anar a les generalitats, per fer això. I van ser unes jornades que, bueno, com moltes vegades fan jornades d'aquestes que diuen, bé, les conclusions m'agraden, però aquí fa que ens explica alguna més. Perquè les jornades van ser, les conclusions van ser que el model futur agrícola havia de passar perquè una part dels diners que es fan a les grans urbes,
a Barcelona, en aquest cas, revertigués als municipis. Per què? Perquè tenen una necessitat, la gent que està treballant a les capitals, el cap de setmana s'ho i anar pues, a la Terralta, o als ports, o a passejar pel monte, o fer una excursió. I com s'ha d'aguantar aquesta gent allà? I la idea brillant va ser que ocupàvem-nos d'allà. Se va dir, crear una mena d'impost per a revertir els pobles, per a mantenir pues, allà uns quants i fotre un codi de vestir d'això en un drap i salteu pels marges, no? Que venen els de Barcelona a veure-ho. I jo els vaig dir, escolteu, gent, això és jo així que diu. Per què no fem que el que valgui i la gent que treballa allí es guanyi la vida? I que la gent que vingui no mos vegi un cap de setmana i després marxés amb tots a Barcelona a viure. Que este se'n vegi, que és una ciutat, que està vital, que hi ha vida més allà. Però si no, si anem tot cap tot pedra, no? Escuela, com ve la fer, pel tema matemàtic. Doncs bueno, la concepció de la ciutat era que havíem de ser això. Havíem de reservar pues, allà uns terrenys per anar a sortir amb les cries de córrega i que l'agricultura ja la trauríem de l'Àfrica o de l'Infòria, que és de l'Infòria, no? Tristament és això, i en la consellera, jo estic molt ficat amb els temes d'estos i ja tinc quan hem tingut problemes, i li dic, ei, m'han de sentar-nos i parlar d'això. Jo ho dic perquè, si es fes, això no es fa per parlar, No, és un canvi de model. Però, exacte, és canviar el model, és sempre el model, aquí no tenim, perquè en agricultura, com altres coses, eh? S'han anat fent coses i cadascú ho anem fent i s'han anat fent parxes i bolets. Eh? I ara fem això, i ara fem allò, però no hi ha hagut allò. Un continu, un seguit, un pla, diguem, estructurat, un marc, per arribar a un objectiu final, en el qual hi haguessin, és a dir, els pagesos com els pagesos, i també les multinacionals, perquè al final hi són també, i des del govern, és a dir, una concertació, i ara nosaltres de treball ho podem fer, doncs amb sindicats i no sé què, perquè al final tots estem allà jugant i a la mateixa massa crítica, per tant, acompanyar i a partir d'aquí, hosti, la gent que es dedica a aquesta feina, es pot guanyar, però sou, però, mira, sou dignes. Jo sí que dono exemples. Saps quin punt sé? Quin punt sé este model frenètic de les multinacionals? Pues la Unió. La Unió de Cooperatives. La Unió de Cooperatives. Està fet este joc. La perversió del sistema de les cooperatives que haurien de ser, però si no juguessin en això, la Unió de Cooperatives que ha absorbit totes les cooperatives està fent este model. O sigui que al final estan perverts que nosaltres mateixos ens mitgem. No? Pues, potser... potser val la pena de seure i començar a organitzar perquè si no... I després, i després una altra cosa que fer referència a cabo, aquí es va fer malament, un dia s'ha de començar i és allà el quart. Fa molts anys es fa malament. Jo vaig anar a veure els primers anys que es van fer aquí a Catalunya, que es van fer bé i que van passar l'any. I després que van passar, van fer la pandèmia, van fer les repassilacions, hi va haver molt problema, o líquid en aquest cas. Hi havia agressions als alcaldes, contra els governs, i el govern de la Generalitat, en el seu moment, que era el mateix que va tenir molt temps, va anar a reformar. Doncs jo estic, això m'ho fotrà bons. Perquè era una polèmica. Quan se feia una polèmica, quan s'acabava, no van esperar que acabés, a veure què passava. Què van fer? Van dir, s'acabava la reparcel·lació, rec i que la gent s'apanya. I allò va ser un atras. No era manera que hi hagués cap conseller. Jo recordo en aquell temps que estava el Grau, el que tenia, i el Grau un dia a la fira de Lleida li van parlar. I li va dir, uf, tu va, merder, diu, ara vine, entrem a l'alcalde, entrem a un cotxe, no sé per què. S'ha de governar i sense papers. I no ho esteu fent bé. I allò fa, parlo de 25 anys, que va començar tot el procés este, allí es va començar a fer malament les coses i a marxar-nos de la part. Però bueno, cap al futur, hem d'intentar i hem de ficar, hem de revertir aquest procés, perquè si no, el que passa als municipis petits, per un dels petits, és que al final, hi ha dos o tres pagesos que controlen tot el municipi, i és així, perquè tenen eines, tenen rectors, tenen tot, i la resta, doncs, han de marxar. Per tant, si en un
municipi petit, hi ha pagesos, hi ha ganaders, perquè els ganaders podien parlar també d'això, eh? Sí, és un altre apartat, aquest dona de sí també, perquè també els estan protejant, vull dir que amb el sentit de taxes i moltes coses. Però jo crec que és veritat que el vull lluitar a Madrid i el vull lluitar al Senat, i ara des d'aquí, però els que esteu al capdavant jo també entenc que de cara al futur jo crec que estaria bé d'això de fer un diagnòstic, mirar què és el que hi ha, hem de mirar cap a Europa, mirem com funcionen els diferents, perquè hi ha països que tenen el pagès i el bé estan bé, com un. Perquè ara es fa, hi ha molta gent que va de pagès, que va de la fàbrica, que va de pagès per avançar la terra, no sé. Crec que si un de terra, de producte, ha de poder viure dignament i que la família, al final és això, és el viure una mica la dignificació de la persona. No? Sí. I s'ha de acabar. El primer això s'ha de fer i s'ha de fer, vistes al futur, una planificació. No pot ser deixar-ho al lliure al retriu de la gent, quan la mel la becara no pot de meles, i jo no fa gaire fer a prop a casa dinar la bona. Estan al negoci, jo, i els he dit, escolta, el que heu de començar a preparar és d'aquí 10 anys heu de canviar el negoci. I diu, què heu de fer? Dic, llenya. Dediqueu-vos a comercialitzar la llenya, perquè n'hi haurà tanta que s'haurà de treure un profit d'això. I s'ho ha fet tot el llibre, no? Com a conclusió. Jo crec que jo des de fora que estic veient el davant, el que sí que veig és que tots tres al final crec que heu cap al mateix lloc. Sí, el tema és el preu. El tema, quan hi ha un mercador, diguéssim, que t'inunda el mercat d'oli, diguéssim, sí, no val res, però a euro li trobo. Però jo no parlo de res, és un model, és a dir, el preu, evidentment, el preu és el preu, eh? El preu és el pagès, eh? Però és la cultura que tu puguis injectar a la gent jove i al canvi que té economia. És a dir, el preu és important. Si la gent es guanya la vida, hi haurà gent que es quedarà. Ah, sí, però és un model econòmic diferent. Molt bé, però si la gent ja voldrà. Si la gent jove no s'enganxa, és una realitat que és perquè no pot guanyar la vida. Sí, clar. El dia que realment se guanya la vida, no caldrà que la gent jove els tingués cap cap de fer, ja ho farà. Perquè ja han de guanyar una mica més que els altres, per això. Si guanyen el mateix, us hi costa, eh? Sí, és una mica més. Però, almenys ho puguin dir. I el model actual, la crisi, va molt bé en aquests rangs. Perquè l'oli que mos veiem del Mercadona ve de Portugal, s'ha comprat de la Barros. Van comprar el que no està escrit dintre d'aquesta gent. I d'allà, va, a una persona que guanya 600 euros, o, bueno, no sé, no li pots dir, estic, agafa l'oli de les Garrigues, és un euro més car la Garrafa, però és l'oli d'aquí, és l'oli d'aquí, és això. Però dius, hòstia, si tu arribo, va, és un mal moment, potser, per fer. Hi ha una desproporció molt gran entre el que es treu al pagès, com a producció, i tot el que l'envolta de despeses. I comencem per fitosanitaris, adobs, maquinària que s'espatlla i quan ha tornat allà sap el que et costa. Per tant, aquesta desproporció és tan gran, que avui sí que ara hi ha algun pagès que s'enganxa, la veritat, que ha de treure barretes a la felicitat, perquè escolta, tot juga a la contra, amb el que hi ha actualment, eh? Jo ara, aquest plantejament de futur, de fer un nou replantejament del que pot ser l'agricultura, això és el poso. Les intencions poden ser bones i poden tindre de molt de volir, però ara en aquests moments estem així. I que això que els pobles, que la majoria de pobles, la pagesia era l'activitat principal. Jo tinc presentats al Senat una moció sobre els fitosanitaris. És una vergonya que no actualitzo els productes i per tant hi ha productes que actualitzen més un any i l'any que ve no sé si ho podrà estirar. Tinc presentat això i no m'estendré perquè també és un món això. Tinc presentada una moció sobre el tema de l'acord en Sud-àfrica, el tema de les taronges, que baixen els arancels, o sigui, estan els pagats del 15 d'octubre i havien arancels. Vale? El 15 d'octubre no es cobraran arancels, les taronges de Sud-àfrica. I del 15 d'octubre, que és quan comença la collita aquí, està bé, havien de pagar arancels, per tant, tenen un impost més i per gravar els altres i d'altres els favoria. El nou tractat que s'ha firmat en Sud-àfrica, diu que fins al 30 de novembre hi haurà arancels. Això vol dir que poden entrar, però quan estem aquí collint a tope, que estem a les presses de l'any, si no ho fixeu ara,
podran entrar sense cap tipus d'arancels allà, sense cap tipus de control fitosanitari. Entren i entren, el que s'ha d'anar és que entren sense factures. O sigui, que no hi ha procedència, no hi ha traçabilitat. O sigui, tu, si hi ha un problema d'un envenenament, no pots tirar tant. Entren sense factures. Imagina el que us dic. Doncs bueno, això ho deu haver presentat al Senat, com altres coses que ja està. Sí, jo crec que per perquè si no seríem el Jordi no m'ho que tenia la pena l'altre part de la indústria. Jo només pensava que començàs preguntant, o que veig una mica com una cosa més, has preguntat si hi havia gent aquí, Salvador, que en un moment nostre sempre diu que Vilaseca és el poble de Catalunya, que hi ha més gent que viu de la terra. No. La terra que veig, però. Salaris mitjans, en aquests moments mitjans, estem parlant de 35.000, 40.000 euros de salaris mitjans, i si ho acabem amb les indústries, estem parlant de més de 30.000 euros.
la qual cosa, si lliguem al tema d'abans de l'agricultura, del turisme, el que vulgueu, si volem fer que el Priorat, la gent vagi a comprar el Priorat, que pot ser, no pot ser la nació dels Priorats. Si la gent ha d'anar a zones rurals, com el turisme rural, o on sigui, per falta hi hagi gent que tingui un impacte. Juntament amb això, està parlant de la indústria, en aquest sentit, no té economia submergida pràcticament, perquè no pot tampoc com a emergida, perquè no és com a per exemple, la indústria de la turística a la costa, que la costa de la costa de la costa un terç és de la indústria submergida, un terç era molt i és possiblement molt més. Tenim que és un tipus de indústria que paga impostos, això és molt important, perquè està fent treballs sent fixes, treballs sent remunerats, i al mateix temps, les previsions de creixement mundial són l'energia en canvi de molt d'atur, que va lligar a la indústria el 5,1%, la química 4,1% de pujada de creixement, el metall, l'automoció, tot plegat. La química té un futur, jo no sé si mirar a estudiar aquesta habitació, tot està fet de plàstics, tot està fet de indústria, la indústria no tot són productes industrials, no hi ha res espessant. Doncs podrà reciclar-se, podrà variar, però evidentment el futur va lligar a la indústria si sabem portar la corda d'aquesta indústria o reciclar-se. Per això el tema de l'energia, que també va lligat a la indústria, és possible que en un futur hi hagi substitucions de l'energia. És possible que hi hagi la fusió, l'energia elèctrica, que va molt més, o un energia pel mar, o un energia. Ja podem fer un jugar, però és possible que hi hagi substitucions de l'energia, que sigui la solar, que sigui la... Sí. Però em sembla molt complicat, ja no es podria imaginar si tinguessin de substituir el plàstic. Perquè no hi ha una matèria natural que pugui. Llavors, tot el que és el sector de reciclatges del plàstic, reciclatges de tot el que és aquest, de tot això que està fent, que ho fem aquí, us ha de ser un lloc del futur. I aquí tenim el pol industrial químic més important del sud d'Europa. Aquest reciclatge, diguem, va passar massa per aquí, i va ser el tema de recuperació d'aquesta matèria primera, que no li dona importància i està des dels cotxes en aquest moment. Llavors, d'aquest punt de vista, i posa un llegeix amb la cultura d'un plegat, pensem que l'aposta per l'indústria és l'aposta de futur. I el present, analitzar els impostos mundials i futur, perquè és una cosa que no és que els països que tenen indústria són els que funcionen, i això és una indústria de qualitat, encara més si no està al cap amb els baixos salaris. Va lligar també la formació, la indústria necessita una formació constant, això vol dir gent preparada, gent qualificada, i això donarà la lligat a l'educació en segment. Dit això, apostem doncs per un tema industrial. Per què ho lliguem això i com ho vam lligar per donar aquest tema de la República? No és senzill, però la República, a part de sentiments, a part d'identitat, també és veritat, és una cosa que és supervivència. En aquests moments, aquest país, i va començar la cosa, difícilment podrà sobreviure sense independència. Per què? Perquè hi ha un enfrontament, hi ha un joc de trens entre dos models socioeconòmics, sinó el model castellà, per una manera, i el model català, el basc. No té problema. Per fer-vos una idea, Mari, és un desert. Un desert que en el qual viuen 150 milions de xinesos que es volien. L'interès de tots els consells de l'Espanya fa bé. Tot el basal correctiu. Allà estan les grans indústries o oligopolis que viuen de l'especulació i d'aquestes sangoneres a l'altra indústria. I la prova més evident de tot això és que és un país que no té una visió industrial, és el que vol trobar per allà. Però fins i tot no és un país industrial ni per ells mateixos. Perquè si això, o si ells mateixos que volguessin tindre una aposta clara per l'indústria que no fa. El problema és que la Mediterrània és un desert. Això significaria donar vida, per exemple, a tot el que l'Oest de l'Oest és una terra molt rica, una terra que té l'Olivier, que té un des, un turisme, tot plegat. En canvi, té una de les taxes d'atur estructural més alta d'Europa i és de fa 40 anys. I des de l'Europa franquista, des de 100. I el corredor mediterrani, que seria l'enllaç d'Àfrica cap a Europa, poder sortir les altres mercaderies i poder instal·lar allà indústries, per exemple, de sucs o del que vulguis, perquè un país que té recursos, parlava l'altre dia amb els sindicalistes dels sindicats del Canvi d'Ortesa, aquí no hi ha indústria. I poden donar subvencions, que estan contra les subvencions, però les subvencions no porten res, porten una mica d'ESC. I és una cosa tremendament, perquè per la agricultura, tremendament humiliant, perquè els PEPs, o els PEPs, o aquesta gent que va poder donar, al final s'ha convertit en un negoci. Tu has d'anar a demanar llimosa perquè et donin una jornada que puguem viure la resta del país.
els moviments has d'anar a l'alcalde que contacti o al que tal d'aquest contacti perquè si no fa un mínim de jornals no tens això. Això és una cosa tremendament perversa. Llavors, llavors, què volia dir? No, que fins i tot, i per això deia, hi ha el tema de la teva república. A partir d'aquest 25%, que si pot ser el 30% de la gent que no és del tot interiorment inclús, és el que el pagar impostos amb els salaris alts de la gent poden potenciar, tenen un efecte multiplicador sobre altres sectors públics, si el peix, si l'agricultura de qualitat, com a salaris, com es troben a la joc de la indústria, doncs els 700 euros que he comprat, comprat a la lògica d'un mil a un euro, perquè no pots permetre que el cap flux ni les vacances s'ho compres un pirat, quan has de mirar el temps del que he dit. Llavors, dintre del tema industrial hi ha dues coses que són les infraestructures, i les coses que hi ha de mirar, i aquestes coses, i penso que són les que van veure que hi ha, que dos són dos coses, tots jocs, dos maneres d'entendre la vida, la comunitat, la comunitat. Sense el corredor mediterrani que traig les nostres mercaderies químiques, que és l'altra escala, ja la conclusió que és un equip que amb el poder punxat d'avui, que podríem discutir algú del partit, ja que potser hem d'intensa de l'equip que s'acaba amb l'altre. No ho crec, però és un tema abans, però el tema dels plàstics és també important. I és un tema que ens parlem, aquest tema d'aquí, doncs, l'energia sí que haurem de buscar solucions, però tot el que és la matèria primera, diguem, amb la qual està fent totes les coses ha de sortir d'algun lloc. I si no, doncs, parlem, doncs, sobre el polígon industrial més potent d'Europa, del sud d'Europa, doncs, per això. I més avantatge que nosaltres, sempre i quan solucionem el tema del cost de l'energia elèctrica que tenen els infrastructures al corredor mediterrani. Per què ha acabat la república, a part del que deia abans? Perquè el corredor mediterrani no es farà. I aquí ho dic clar, moltíssim. En aquest moment veig a Europa, aquest punt, s'ha anat a parlar aquí de la Comissió Europea, tot plegat, i torna a agafar força el tema del corredor mediterrani, passant per Campanya. Madrid ja està feta la línia licitada, i acabada, la licitada, la licitada a Madrid, si tens Lisboa, Madrid, Saragossa, Pirol, perquè ja és la posició que en Frank, la posició de passar per dintre dels Pirols, torna a cobrar força quan estava la que semblava que estava la cosa i si es fa que corredor, no és un cop molt dur. Molt dur perquè és una altra via de sortida. I amb el tema elèctric, doncs mateix, no estem parlant del cost, estem parlant del preu de la distribució d'energia. I tenim quatre nuclears al tema energètic, el tindríem bastant bé, perquè l'energia solar és una sèrie, ho diem, ara val. Josep Francesc Pol, que era el director i el director de la Ràdio Sol, el tema energètic que també podria estar a ser sostenible perquè passa el que diu que té de ficar-se. Ara, el que és difícil de sostenir-ho ja abans, tot el que les maneres primeres per fabricar altre tipus de producte. I això xoca, xoca directament amb el problema mediterrani. Tot el problema mediterrani, el que s'està fent, per tant, és una presència ampla de l'Unió Europea, segueix sent una via única, i això d'aquí pot fer la mateixa idea que jo vaig dir a la premsa, que havia Repsol havia deixat d'invertir en una proposta immediata de 10 milions d'euros i va, 20, doncs només 2 milions d'euros, i amb les altres. Això d'aquí ens hipoteca el futur, ens hipoteca el futur d'aquí. Dit això, també en el tema i en el tema dels salaris, ja que ara hi ha interessos salts, i ara hi ha una miqueta una bona experiència, si no hi ha, no? La gent que està millor, més fàcil de dir, jo li heu gravat aquesta creació sindical, que hi havia millor era la gent de la ciutat. Treballes, però és una part d'avui abans, perquè són treballs definits, perquè es paga bé, per aquí i també perquè hi ha força sindical, allà sí que hi ha una unitat sindical. Les sindicats van néixer com una societat industrial i és molt difícil que els sindicats funcionin com a l'industria. Per a la indústria és fàcil que un cost enorme. Llavors, només per això, significa per a un sector petroquímic, perquè les negociacions i la cultura del pacte entre sindicats i empresaris estigui molt fort. Però això passa, per exemple, a parar la costa, molt, si has de parar, si has de parar tots els supermercats que estan fent aquí contractes als llocs que es veien aquí a 35 hores, a 30 hores, que seria una altra pila de parlar aquí, que de tot més de la precarietat. La indústria, en canvi, tu pares una indústria, vas molt de mal. I a més és simplement fàcil. La qual cosa vol dir que encara aquest sistema que hi ha d'haver del segle XIX, encara segueix funcionant. I per això els millors convenis es diferencien amb tots els convenis que hi ha d'haver. Però d'allà, i a més on hi ha més escultura de part. Llavors, jo això que jo diria abans, dintre la república, si no tenim un govern que pens d'una manera molt diferent com se pensa a Madrid, són dos jocs culturals. Un arcuts i la metàfora més clara d'aquests dos jocs culturals és la Madrid radial, no pel voltant de Madrid, i canvia aquí la manera que hi ha infraestructura que tingui en relació ja amb l'economia productiva. I aquí us ho explicarà amb moltes anècdotes que hem trobat a Madrid.
perquè hi ha una mica de quina societat estem. Una societat de 150.000 funcionaris, en els quals això d'aquí els importa... No hi ha cap tipus de voluntat política que hi ha de Europa i Iran. No hi ha. Com hi ha abans, a la Unió Europea, la idea que el Franco va agafar i es pogués fer. Diguem, el 50% de l'inversió l'ha de pagar l'Estat, el 50% va per Europa. Europa ha de proposar-se amb la política de l'Estat. Perquè aquesta la manera que s'està ja tenint per compilar de les relacions amb Europa. La manera que deixa molt bé, ja, el Parlament no té cap tipus d'influència, que ara són la Unió Europea i la Unió Europea només s'ocupa de les relacions interfrontereres. De tal manera que si França i Portugal i Espanya agafen, diuen per Campany, perquè la importància de la Unió Europea han liderat la relació entre estats. No és per una regió que ha creat un treballat, no. No és així. Jo vaig estar parlant amb un dels tipus, amb el president de la Comissió d'Indústria de la Comissió Europea del CRAN. I ens va dir que, clar, que nosaltres no interferirem. Nosaltres interferim només aquests estats, però no som estat. La qual cosa et dona més arguments, que és el que es tracta, per aquesta data de la República, d'intentar convèncer els que no estan convençuts de la forta batalla que ens ve per intentar guanyar aquesta república, perquè si no, no tenim futur. I és així. És aquest el punt. Hi ha altres factors, on jo també penso que s'han fet una reforma laboral, que s'han fet una reforma empresarial. Per fer tot el llibre, és que clar, el que veiem del poble també, també cal que l'empresariat s'espavi un poquet. Doncs ara dic, l'empresariat, a vegades que tinguem aquí, per exemple, tot aquest marco complex del personal públic, que tinguem aquí, doncs, de gent de l'estranger, a dir-los com hem de fer això, ja sigui Ferrari, ja sigui els casinos, no importa què passa, aquí no hi ha ningú pensant, aquí no hi ha empresariat pensant, on no hi ha un govern pensant. També tens una mica d'autocrítica, o allò que es tocava abans, que la indústria poble mora, en canvi les portes no tornen a demanar, com està fallant, i vols sortir coses com que és. És a dir, també fa falta una miqueta de pensar un tipus de negoci que no estic basat en sala de cancel·laris, estic basat en poble afegit, que pugui competir d'una manera clara, i això no és el que ha fet l'empresa d'aquest país, format de coses més fàcils. Gràcies, hi ha moltes coses a dir, però prefereixo que si en Fibre, en Fibre, com que estic per sol, no hi ha una miqueta, a veure què em passa de l'altre. I ja us dic, si feu una anècdota, perquè era una molt interessant, crec que l'altre va molt bo, i encara estic bastant xoc. Quan vaig preguntar-li al president del Consell de Seguretat Nuclear, perquè això és una miqueta com pensa de fer part. El president del Consell de Seguretat Nuclear, doncs li vaig dir que s'encarrega la seguretat, com jo diu el nom, i si s'encarrega la seguretat. I l'home va estar explicant-nos tota la... dues hores de discurs, que havia estat que el Consell de Seguretat Nuclear d'Espanya era molt valorat a Tòquio, a l'Ista 15, a Tòquio, a l'Ista d'Iran, a l'Ista d'Iraq, estava molt valorat als Estats Units, i a mi m'agradaria que tenia la nostra mà d'aquest tio, està parlant de res del món real, que ho deixo d'aquí, de jo sé com. I la vaig jugar una pregunta, que era estranya, que jo dic, jo estic segur que jo també que ho veia de jo sé com. M'ha gravat, també, jo no estic quina ara. Si diu que sí, diria, va, jo poques veces, no, també. Jo també és sortit amb la nova llista de greu. Jo dic, però no hi ha nunca a la de jo sé com. No hi ha més preguntes, senyoria. Si el president del Consell de Seguretat Nuclear i la que s'ha d'encarregar de relligar, perquè si algun dia hi ha un accident o alguna cosa, doncs tinguem tot preparat amb la planta, doncs no sap, doncs la planta aquesta que quan passa a l'Ella i un pel·lloc camí, o que hi ha pobles d'aquella zona d'allà que no tenen cobertura de telèfon, o la zona de l'evacuació és aquest ple que ha descarregat tres vegades, i ja que es va per 3 de per hora, o que l'estació de trobada en cas d'emergència seria les estacions que estan tancades. Llavors, demostra una miqueta la... aquesta lluny. Per això aquesta gent no és una altra manera de fer, i això ho va fer en cada condició, en cada cosa que tenim enfrontament del nostre objectiu. És una altra història. I millor i pitjor, però és una altra manera d'entendre l'economia, d'entendre tot plegat. Per la qual cosa, i que no som ni a la que estem parlant en aquest cas de república, i per tant, condensa, jo penso que sense la república i gestionar des d'aquí, difícilment tindrà el present i difícilment tindrà el futur, perquè la cosa és aquesta. Passant d'aquesta llei dos inversions que he perdut per la tipa de color literari, tenim el tema de comestre, que també pot ser que es desacalitzi pel preu de l'energia elèctrica com a excusa i altres coses que hi ha, però no. Si no tenim la ciutat i les eines per treballar, difícilment ningú aquí hi ha ningú. I res,
res, simplement era això, jo m'entengui preguntes sobre l'agricultura, sobre la indústria o sobre la cultura del Segarra, que era el que està fent, que s'ha interessat en alguna cosa, que s'ha interessat en la nostra vida, jo no em queda alguna de les coses que hem de posar a la taula, amb aquest títol de les places, de la indústria. Jo l'únic que volia comentar, és una cosa que em sorprèn perquè dues comunitats, com per exemple la valenciana i la catalana, per la ciutat, amb tant de poder que tenen econòmic, com realment no poden pressionar, inclús si no podria pures, Múrcia i Andalusia, no poden pressionar perquè el corredor mediterrani sigui una realitat. Ja. És evident que possiblement València ara està en unes condicions diferents que no estava possiblement un any o dos enrere. Però clar, jo penso que realment si hi hagués un plantó d'aquestes dues comunitats, digués, senyors, això hasta aquí hem arribat. Si la Unió Europea està inclús veient que això és una necessitat, per què aquest corredor mediterrani s'està contínuament dient, matxacant, parlant, i això no va ni bé? I ara, clar, segons després del que tu estàs dient, sembla ser que la cosa no va bé. Llavors, escolta, jo no ho acabo d'entendre, perquè clar... No hi ha ningú, perquè hi hauria estat d'aquest minuts a Brussel·les i he parlat amb quatre persones, va ser tota una sèrie de coses que no vas tenir temps de respondre perquè no les
que després sí que me'l vaig poder evitar, el vaig aixecar-me i a l'orella, els vaig dir un a un, els vaig explicar quatre coses que no havia dit. Per exemple, el so i la tinta de la barra de dir, perquè com ho veu els hermanos, jo em estava recordant tot, jo soc trabajador i cultural, quan de 5 anys que guanyen alguns, quan guanyen alguns, 50 euros, era bastant poca broma. Llavors a mi els esportistes no tenen aquest règim, per exemple, igual quan vaig dir que els esportistes no tenien aquest règim, l'altre va saltar que els deportistes no s'acorden la vida. Si has vingut des de rèplica, ja va, els turistes, els motos, els cotxes, perquè voldrien que sí que s'ha pot jugar. Bueno, això, la qüestió és que, com vull intentar dir, si veus l'ambient, jo també l'he fet de xoc. És un ambient de xoc, el que vol dir que a la qualsevol ocasió que tenen, està mostra d'un sostat, un sostat de catalanofòbic, clarament. Una cosa és que fa pensar que bueno, que t'ha sigut això de teòrics. No serà una cosa d'anar manifestacions i votar d'anar un any que bueno, que no sortim. Jo, Jordi, parlo de la indústria, que sí que és veritat que és una tarda, que la 27 és un però també parlaves del tema d'això, dels reciclats, eh? De reciclats, sí. Això és vital. A mi el que... No, jo no vinc de l'indústria, evidentment els processos no els conec i no els conec tant com els conec. Però la deslocalització que es pot produir, tot i que hi ha, és a dir, tenim les empreses que tenim, tenim l'estructura que tenim, en el temps, si no sols hem d'aquí, sinó en altres, no cal. Jo el que deia és que amb tot aquest procés que estaves explicant, de l'any 17, evidentment és molt important i és un factor clau. Vull dir, ara s'han fet dues inversions i se'n poden perdre més. Les empreses són empreses, i és veritat, sous fixes, nivells alts, molt bé, perfecte, que és el que ha de ser, és el que ha de ser. Però també és veritat que el pic, la deslocalització també pot dir. Perquè de la mateixa manera que hi ha plàstics, aquestes empreses que se n'enjuguen, és a dir, avui en dia s'estan col·locant empreses al costat dels fons de petroli, no saps això, perquè la logística sigui més, és a dir, no hi hagi aquest factor afegit de logística. Diguem un punt determinat, això d'aquí pot desaparèixer. I també parlaves del tema del reciclatge. A mi no fa poc que ens convertim en el futur, no ho sé, en un espai de reciclatge de productes i el que sigui, no? I això d'aquí no és valor afegit. Per tant, jo entenc que la nostra indústria, la que tenim aquí, i com molt bé deies, que hi ha d'haver gent, empresaris i pensants i polítics, perquè són decisions polítiques al final, hauríem d'acabar com un model químic i industrial de valor afegit. Jo ho sento, perquè m'espanto, i em pateixo que potser dic un animal altre. Com sento que 1.000 treballadors, 3.000, han de viure d'un Q3 o un Q4, que fan allò hospitalet, d'un cotxe, si em vales. Diuen, no, és que fan aquest cotxe aquí, i això d'aquí dona la lloc a tant. Hòstia, dic, això és un perill permanent, perquè el dia que decideixin no fer el Q3 aquí, i no i tal, diu, hòstia, què vull dir amb això? Vull dir que estem pendents de manera permanent que hi pugui haver una deslocalització, hi pugui haver factors com ara d'infraestructures que són superimportants en aquest moment, perquè la indústria ho manifesta per aquí una ofensiva, i per la inversió, no per cosa, si ens perden diners, el que fan és trasladar-se, comparteixen la indústria en trossos, la van venent, i aquí s'acaba la història. I és el que algunes empreses han fet. I llavors, empresa química, sí, amb valor afegit, investigació, perquè això d'aquí dona curs. Això no vol dir que al costat hi hagi també altre tipus d'empreses, diguem, d'alta producció i de molta producció, perquè ho necessites, però pot haver un punt que si no tens aquest factor afegit, de valor afegit d'empresa química, l'altre se'n pot anar com sol, pot marxar perquè... I avui jo monto una empresa amb 4 mesos te la monta, vull dir que... Però això és així. I acabo ja, i després ja quan no fas. L'altre tema era el tema de ser valent fins al final. Jo el que em preocupa, Jordi, i a vegades ho he comentat, és aquest. No pateix ser una mesura. Però hi ha el PSOE, que de veritat, els sistemes democràtics i tot el que està fent, a mi, de veritat, m'espanta una mica, perquè s'està picant al costat del PP, però parles tu de l'OMS, i pot passar tu, el que sigui, És a dir, on és aquest partit socialista que als anys 80, no sé què, i ha arribat al punt que ha arribat a veure qui és més espanyol que qui és.
És a dir, la part de democràcia, d'igualtat, tot això d'aquí no hi és, no existeix. I evidentment el sistema de catalanofòbia existeix. I sí que és veritat, jo penso que és un discurs que hem de fer, que hem de preparar moltíssim, perquè arribarà una nit frontal de l'estat. La part que ja s'ha fet els teus ulls per l'espai, la part que és el ministre de la Ferrada, que va tenir el teu ulls. Quan té un ulls d'un ulls polític, per què guanyar Trump? Però va estar aquí. Nosaltres tenim una associació, però ara deixen de banda i diuen que no. Perquè parlava dels problemes del tio. Parlava dels tios que la passada de Troika era més conscients. L'esquerra. No parla dels problemes. De què va parlar? Deixant de banda d'altres, però no som per què l'he fet? Perquè, per exemple, tu diu, és que jo no tenen un mur, però tu ja has dit una solució, pot tenir un mur, els altres no diuen que tenen un mur. Però el tema que n'hi ha discurs d'esquerra. No hi ha discurs d'esquerra. Llavors, dit del discurs d'esquerra, també m'ha dit ell, el tema de curs, els Estats Units és un dels països més capitalistes del món, però no diuen quin és, però en canvi, per sota de la certa producció que ha dit abans dels Estats Units. La General Motors, com deia, la gran crisi va ser estimulada públicament. Però és que és un teixorisme. Llavors, què vol dir això? Que en certa manera, el problema, i per això quan ve abans d'Europa, aquí ho passen a puntetes, no hi anava cap aquí, el problema està que les institucions europees en aquests moments han apostat per competir amb les mateixes cartes que estan junts i ja si tenen les ofertes. Europa té un model diferent, i Europa té de ser algunes coses proteccionistes, i ha d'haver les etiquetes de dir com s'ha fet aquest producte, com s'ha fet aquesta samarreta, com s'ha fet aquestes coses, i aquí ho sento, però o juguem amb aquesta carta, que és la carta que dintre, si dic tu, doncs això d'aquí, ho ha dit tu, no ho ha dit un partit d'esquerres. Tu no ha dit coses que són normalitats, però ser normalitats són coses que a la gent importava. Però tu, si ve tothom aquí, què faig? Doncs per poder-ho, o he dit alguna cosa que nosaltres no diuen res. Que tanca les fàbriques, no et preocupis, no tenen ara el pacte aquest de l'Àsia trencat, ja hem de pensar que el pacte aquest any que canvia un mercat entre la costa del Pacífic Asiàtic i la nostra, s'ha acabat aquest pacte, i l'europeu també. I està, aquí podem fer un proteccionisme i veurem qui és més fort. Clar, sí, és veritat que l'onada neoliberal que hi ha a Europa i com s'està convertint a Europa és poder jugar les mateixes cartes, que des de Junts ja sí que no són les mateixes. Llavors, contra aquest, si juguem aquests tipus de cartes, sí que hauran de fer aquestes coses que li generen, perquè n'hi ha d'allò que se'n va ser així. I les condicions, diguem, les requisits mediambientals siguin més baixos i els impostos siguin més baixos. No, és veritat que l'Europa aquesta que s'està fent, una Europa com el crític de Venezuela, una Europa de mercats, una Europa de lliure mercat, quan potser lliure mercat s'ha de qüestionar. I ara no les de les regulacions, però no, diguem-ho, no val tot. No val baixar a tots els estàndards per competir, perquè amb això no podem guanyar mai, tenim les cartes perdudes. I això és el discurs que té de recuperar l'esquerra. L'esquerra té de recuperar un discurs que aquí hem d'estar nosaltres per radicalitzar aquest discurs, de dir, senyors, no podem fer que els treballadors que treballen abans de la missa es barallin amb els treballadors de la missa del mur per veure qui treballarà per aquí pel conveni més baix perquè tu vinguis aquí. Què vol dir això? Que conveni per tothom. És a dir, que no volem una Unió Europea, però tothom treballa el mateix treballar que aquí. Perquè si no anem malament. O per exemple, com pot ser que Irlanda tingui els impostos més baixos de les empreses i no podem competir amb la llei de la selva per perduts. Perquè sempre aquí parlaràs amb els treballadors les petites mitjanes empreses i el petit pagès, que no podem competir. Llavors, ara veu que jo deia abans, ha dit, jo no us fiquem, senyors, aquests són els petits, les sales mínims són aquests. I si no, us dic que no és una altra cosa, la indústria de l'escola, l'escola de l'escola, que era jo. Llavors, el que deia abans, que hi ha el petit és aquest populisme que diu la gent, jo faig una autocrítica. Aquesta gent està fent una barriera i que per mi són males solucions, però estan tocant problemes de la gent. I els altres no toquen problemes de la gent. Perquè el discurs que fa, un discurs que no sol. Per exemple, si caiguen les llars, què tenen? Un discurs. Llavors, si damunt els temes com el tema nacional, altres tipus de temes, actua igual que el Partit Popular, que és extrema dreta, perquè aquí no hi ha extrema dreta perquè està el Partit Popular. Per això no hi ha extrema dreta, sinó ja n'hi ha. Ja s'ha acollat tot, però ja l'ha fet. Jo no sé si tots els partits són fascistes, però tots els fascistes estan al PP, no sé si això està clar. Jo no sé si tots, però tots aquests estan allà, aquest el faig, aquest vol també. I quan el tema que deies abans, hi ha una part positiva, però és prioritària, que hi ha 7 milions de persones a l'estat espanyol que hi han donat suport al català. És veritat que comença, no des del cas d'en Comú Podem, ni les polítiques centrals de Madrid. Però sí que és veritat que hi ha tot un grup de gent, que és els dos de Palària de Galícia, els de Podem de Mallorca, Compromís de València, hi ha tota una sèrie de partits que, per exemple, el dia aquest del suplicatori van vindre a fer-se la foto amb nosaltres.
passat per aquí. I van vindre els de Rilgo, van vindre els del PDB, van vindre els de Compromís, els de Comú de la Vida, els de Marea i tots els altres. Van vindre tothom allà a fer pinya. Vol dir que hi ha una part que sabíeu que estem fent a Madrid, que potser l'esteu, que quan, per exemple, vaig un dia a la setmana que hem de dir quan anar a fer proseguisme de catalanisme per Madrid, pels barris, per les Sants, els Sants, no, perquè són ells els que conviuen. I aquí diu com que ja estic abans. Hi ha una part que se senta molt orfa, molt petita, que parla d'un 8%, però ja està parlant de 100 milions de municions, suposo. Hi ha una part que comença a veure on estan els hereus de la República Espanyola, on hi ha. I ara comença a veure una part, a Leganés, a Parla, a Getafe, que s'estan cridant, sobretot cridant el Rufai, el Fiat i el Tardà, perquè se senten identificats amb el Fiat Tardà. I no és on, no es cal entrar, allà són aplaudits. Jo he anat i he vist la sala sencera de Leganés, la feta fer plena de gent, o la revista Mongolia aquesta, que és la revista Xatilla, va omplir tot un punt d'allò. És a dir, hi ha gent que s'està bé, ens venen a buscar, perquè no troba un equivalent al nostre. I es venen a l'enveja, i dius, ojalà ho fossin els catalans perquè vaixin amb vosaltres, perquè jo sí respirava. Sí que és veritat que amb el sistema electoral que hi ha amb allò que era abans, les oligarquies, 150.000 funcionaris a Madrid, amb sous venals, tot plegat, i una gent que hi ha tota la xarxa que hi ha quedat, que fa que sigui difícil trencar això d'aquí, per això penso que el discurs que volem intentar comprendre, perquè intentar vendre, que encara no compren, no compren perquè estan els d'incomunitat. Si jo estigués els d'incomunitat, potser no hauríem comprat, però aquí són més perillosos els d'incomunitat, perquè no som com els d'allà. Els d'allà comencen a entendre perfectament que el nostre projecte república pot ajudar el seu. Per això es convida a Sevilla les d'Alçat i l'altre dia es va convidar perquè saben que pot ser una manera, pot ser una catarsi també pel seu procés republicà, pel seu procés d'esquema. Perquè ara és el problema que té, és que l'interlocutor que tenen amb ell com ho poden, no és correcte, hauria de ser l'interlocutor, ja s'esquema republicà, i és quan està com poquet de guanyar aquest respecte. Ho hem de guanyar amb aquests valors d'esquerres i lligat a tothom, perquè en Comú Podem és la gran farsa, és aquesta gran farsa. Ells es pensen que els comprens ja es fan de tu a tu d'igual a igual. Jo la faig de partit d'esquerra republicà i catalanista amb tu que sigui republicà. I el que jo parlem, així es fa la fraternitat dels pobles. No amb la sud, no amb la sud, sent una cosa subordinada, no. No ser un partit subordinat al projecte polític espanyol. No, aquí no es fa, les coses no són així. Les coses són de tu a tu. I arriba allí, i l'única manera és anar a Leganés o vas allà i dir, entrevista, soc català, soc republicà, però també soc internacionalista, estic aprovat. Però de tot. O estic aquí, com ho veig tu la Roca Federal? Sí, bé, Unió Lliure, però no és per allà, res, quan toqui. Però de tu a tu. Nosaltres no som, no volem ser Albània. Però el que volem ser és fer-ho de tot, amb tot el respecte del món, però de tot. No volem intervenir ells pel mig. Llavors, ara, malgrat que hem de fer una pas del grup, que hi ha 100 milions de vots, que sempre hi ha de fer-ho de tot, i aquesta gent, i aquí ja està el gran problema, sobretot els ciutadans, perquè no ho fa poc, sembla les juntes valentistes. Una cosa així, hòstia, a mi et recorda les juntes valentistes. És una cosa, ja que comença a ser, ja se té la cabeça, i ja quan són els passats del Partit Popular, ja ho poden junts tot, i això és cap prema. La qual cosa vol dir que els que són patges, però tots ho són, perquè el que té l'operació ciutadans els hi ha de ser les coses. I bé, jo m'allargo més, però no els preocupem. Jo solament, per acabar, i és un tema generalista, és a mi el que em preocupa molt aquí a nivell de Catalunya és la base en la qual podríem dir l'independentisme no funciona. I això ho veig perquè, clar, ens estem acostant al setembre. Al setembre, que s'establera una data, podríem dir, bastant definida. I clar, vas veient que possiblement la base de l'independentisme no va augmentant-se perquè ha arribat el cas poguéssim anar amb un grau de seguretat que el resultat fos el que volem. Llavors, clar, jo no sé si realment s'estan fent... No, clar, jo no sé si realment se vol fer una acció, podria dir, més contundent de cara a la captació, podríem dir, per ampliar aquest ventall. No? Perquè, clar, els partits que donen suport a l'independentisme són això. Llavors, ja podríem dir, doncs, els comuns que van una miqueta, doncs, navegant una miqueta que no s'acaben de definir. Llavors, clar, els dies passen i la situació va avançant. És una opinió, evidentment, personal. La vostra percepció que teniu en aquest moment. La meva opinió personal és la meva
penso que pensarem, arribarem a la independència perquè no hi haurà una cosa que no haurà d'anar. Són tan animals, i tot tan rucs, que no agafen la vida per fer-ne. Si intel·ligents, veiem la vida d'una manera. Perquè quan faci una animalada, això cohesiona. No hi ha res que cohesioni més un país, un poble, que la migració exterior. És una trampa que està dient. És a dir, és possible que llavors obligarà a mullar-se tothom. Llavors obligarà a dir-los, tu què faràs al Colau i el Medell? Que li foten la cara, quan agafin i diguin a la porqueria que ha d'invitar, estaràs aquí, però t'estaràs. Perquè quan passa aquí, tu t'animalades, no és blanc i negre, no hi ha menys. Però la meva opinió personal és que, malauradament, és possible que es força la situació, el força la situació, quan realment es ligui i no obliga, és la millor negociació, arribar al pacte. La situació pot ser suficient, aquest és un dret d'opinió. I hem d'anar per aquí, hem d'anar per acabar provocant el pacte. Per què? Estarem anant per les solitàries estar aquí. Un procés com a Brexit, mireu-lo per bé que té. I això és un mordeix, una història d'aquesta, és una història. Inclús, havent guanyat el referèndum, que hi havia pandèmia, si les coses estan com un divorci civilitat, en un calendari, és un poc a poc més fàcil. Si no, molt complicat, jo ja no tinc, perquè això serà un par de coses. De tal manera que jo penso, opinió, la meva opinió personal, és que en certa manera l'animalada d'aquí ens salvarà, perquè és la que provocarà que la gent surti i que arribi al pacte. Però és una opinió molt personal, no és la primera partida. S'ha de dir una cosa, i és veritat, i si perdoneu, és molt fàcil veure que la pitjor força o la pitjor reacció que hagi tingut contra l'independentisme hagués sigut que tant Podemos, el PSOE i altres forces hagués sigut a l'interior. Aquest és un aiguarreig d'indefinició, que no sé si tornaré o no tornaré, o si demà t'explicaré alguna cosa o no tornaré, o sigui, és molt més complicat per a lluitar. No pas una paret com tenim el PP o el Montano, sinó que els costes cada dia. Acabes cansant i vas d'aquí a l'hora. En canvi, algú que no sap si tornarà, o bueno, sí, que vol dir que pot venir, o demà tinc alguna cosa, aquí hauria sigut fins a pitjor, però ho veuré l'any. De cara, el que també és una mica, és el que veurem, o el bon és molt bé. De fet, durant aquests anys, ja fa uns 45 anys, per això, va dir que ens era moltíssim, però la decisió és que generéssim més independentistes, vull dir, tota la decisió que prenien, o sigui, molt més, és a dir, ha generat molt més aquest sentiment independentista i gent que potser podria estar indecisa, però que no ho passa endavant. Vull dir que, com molt més productius, si fa l'animalada i lluitar la porta d'ell, perquè això és el punt d'inflexió, la limitació d'una presidenta del Parlament, si hi ha el punt d'inflexió, per això jo penso que s'ho estan repensant-hi molt, perquè aquest espai indefinit polític del que podem haurà de manifestar-se en el moment. I si aquest espai es manifesta, quan arribes a un espai molt ampli i social, ho pot donar molt més. Però ja, com ho vull dir... No sols la del que podem, per exemple, a l'hora d'aplaudir... Com és la ràbia, havia un regidor, no masses, havia un regidor català del PSC que no va fer servir. Estava aplaudint que per haver jutjat un tio, que va jutjar una persona, això era arribar aquí els mig que estem parlant per a pobles. La cosa, ells com si s'estaven són bars. No s'imaginen Espanya, no s'imaginen ells. Ells parlen físico, parlen de problema territorial, interterritorial, parlen de la gent, parlen de territoris, conflictes territorials. Això ja ho diu tot, perquè aquest tio està, el problema català, jo guardo sempre que vaig a Espanya, jo no sé ningú problema català, jo no sé ningú problema, jo no tinc un problema, jo no tinc un problema català, perquè aquest és el problema, el meu problema ets tu. Hi ha un factor que no es present als argumentaris, però sí que és important d'analitzar, i és que senadors del PP, que té relació perquè porten els temes d'agricultura o els temes d'això, quan estan en una conversa més distesa, no? Allò que hi ha quan van a l'hitat, i ha dit que tu votaràs per aquí o per allà i no passa nada, no? I entren en el tema català. I alguns, no tots, però alguns, que diuen que ho han fet molt malament. Ells ho han fet molt malament. Això ha provocat la situació que això no s'hagués hagut de fer així. I entenen o reconeixen de dir, i això és imparable. Alguns, evidentment, no t'ho diran si hi ha un micro a 3 quilòmetres. Però jo quan ja es deixen anar a resoldre una mica d'això, dius que això és imparable. Com ho pararem, això? Si vosaltres avanceu, com ho pararem? És que no us ho permetrà ningú que ho pareix. I això
aquestes reflexions són importants, però també són importants, perquè jo he trobat gent del PP que conec quin treu vol, per exemple, i son pare havia estat a l'Ajuntament, somiava vist a l'Ajuntament, i ella va resistir el PP, per dir-li a tope. I un dia que parlàvem aquest estiu amb la dona i tal, que per anunciar la vida del seu pare Quinto, i quan marxa ell, diu, me sap greu, Miquel, tu, però t'ha donat la raó. I no parla la dona i diu, tia, jo sóc Pau, no? I diu, no, però el tema és que de diu, som tan animals, som tan animals. I se referia a l'Oriol, que se referia a este, diu, és que són tan extremistes que m'hi sento malament jo, aquesta gent. Jo no penso com ells. Jo defensé els interessos del partit, que són culpables, no sé què, però és que no som ells. Ho defensé malament. I dic que no és una persona que sigui un poc proper al bebé, perquè, hòstia, ho han menjat tota la vida, que ell dic, està bé, no passa res. I jo, escolta, m'agatxa molt despistat i vaig dir, escolta, que aquí, quan ho fes, em dic, haurà d'haver gent de dret, gent d'esquerra, i haurà d'haver cabra tothom, i no, no sabia què dir-li. Quan vam marxar la dona, em va dir, diu, s'ha guanyat una batalla. I això, poquet a poquet, aquesta gent mai als sondejos d'opinió no sortirà mai, tenen por, però ho ha de fer, jo penso que estaran per la feina. Per tant, d'aquella la part optimista però que tinc, que de fer és seguir personal, és seguir per tant la màquina per la part de la revolució. Ara, a veure, sí, la qüestió de la porta, si tu no pots parar, si tu has cridat l'atenció, i per això era que l'animalada no entra força a la porta. Si t'hi fiques, la gent va sortir, va canviar la senyora de la plaçada, quan van dir l'autoritat general, la l'enemic públic, això cogiona la gent. Si pot donar animalada, doncs cogiona la gent. És així de trist. És una manera d'adaptar-se a la gent. Ara, però, o diuen que tanquen el Parlament, això és suficient motiu perquè realment crear una pressió suficient per col·locar una negociació amb aquest arbre. Que ja es situa, si que comences a fer, a cremar, per el que es podrà, que no és el que serà fàcil, si comences a fer batalletes perquè et porten al lloc, o el gent, o el disparen, quan es para, dispara. Però si no m'ha de una ruptura. Veure, perquè no és una mica de la sàpiga. Aquí ho podem explicar les lleis, ho vam quedar molt bé, però nosaltres, de primer, tu has vist el mar de Miat que tenen el Brexit. No sé si s'ha de dir com això. El mar de Miat, perquè hi ha un món de lleis, un munt d'implicacions. Es que no, que ja l'està tan clar, això a mi. Ja m'entra nosaltres, que no podem explicar molt bé que hem les lleis i que tot està molt quadrat. Però ara, allà a Inglaterra, que són amistós, i tenen un mar de burocràtic, jo no sabia ni per on començar. Estem parlant d'una cosa similar, aquí no, i significa que aquí ho anem tot, però que tot, absolutament tot. Llavors, per una cosa d'aquesta envergadura, només es pot fer d'una manera, o és a l'Òsques, perquè no sigui aquesta la que està perdent, o l'altra és provocant en la pressió la negociació. Doncs. I que diguin que allò, la negociació és quan els són pocs, uns fora al carrer, i de cara a l'opinió pública i internacional, i això no pot ser una palada. Llavors, te provoca, una provoca, una negociació. Llavors, tu has de caminar la carta, però... La força de la carrera és la força social. Sí, la primera és la força social. No parla parlament és la força social, no parla de classe, clar. La gent. A més, vostè ja comença a parlar de coses, jo he de posar-se a les temes que s'han ido al llarg de l'industria i de l'agricultura. Que d'alguna manera, és com ho veo jo. Yo creo que en realidad no es una cosa como la otra, porque la industria que tenemos en realidad es Cataluña igual que... También tengo voz. La industria que tenemos, igual que pues, Cataluña es distinta y ya somos catalanes distinta, tenemos una cierta proporción que es nuestra. Tenemos mucha proporción que no es nuestra. Y lo que tenemos que tener es capacidad de decisión. Y cuando tú decides, aunque la empresa sea que va, pero si tú decides, que has metido dentro de la empresa que antes se deja meterte, o no, no sé, no controlas al detalle, pues puedes decidir muchas cosas. Pero en el fondo, ni la agricultura.
va passar igual. Jo crec que tant que la indústria com l'agricultura són els productes. O sigui, la indústria és el producte de l'agricultura. No tenemos indústria si guardemos algo. Tenemos que sembrar algo. Ya muy bien, si me paga la agricultura, pero tenemos que sembrar algo para tener industria. Y tendremos que sembrar algo para tener la agricultura. Y casi siempre llegamos al tema de la educación. Si desde pequeño no vemos huertos, y no vemos, incluso jugamos en los huertos, y no sé, y vemos cómo se hace. Un injerto hace también cosas que te enseña tu abuelo, o tu profesor, o tu vecino, pues no serás el punto. Y si no tenemos la iniciativa de inventar, investigar, tal, no tenemos. Y si la tenemos y es de otro, no la tenemos. Sí, señor, tenemos unos salarios por encima y tal, que lo único que harán es que nos acomodemos y que votemos al que no me quite lo que tengo. Porque ahora estamos diciendo porque que no me quite lo que tengo. Porque ya puede estar peor, porque ya lo hemos visto, por eso está peor. Y eso no es lo que buscamos. Y esto no va con el símil, pero está claro, es un idea sin dinero. Parece que el mundo, por desgracia, es como si fuera un tablero de ajedrez. Lo miras desde fuera, y entre países, industrias, continentes y tal, pues está jugando una gran partida. Miras más localizado, y ahí también dentro de aquellas casillas hay otra partida. Porque hay otro rey, otra reina, otro alfil y otros peones. Y desde luego, lo que no me gustaría nunca, si España es una partida, que al final, que Cataluña también se convirtiera en una partida. Prefiero ser una casta. No quiero luchas internas, no quiero privilegios, gente con privilegios, no quiero gente que tenga que pagar esos privilegios. Bueno, yo te pido, sí, en tot cas, no, en el que comentes, no? En el que parlaves de la formació, jo penso que és vital. Hi ha un exemple a seguir, el País Basc, i la zona de l'Ecumberri. Jo vaig estar ahí fent una inversió en la indústria i com funcionava i en el turisme, i el que em va agradar més de tot és que a la primària hi ha assignatures d'aprenedors. Els crios. Els crios ja tenen assignatures que ja els involucren sempre en el món. I a mesura que van pujar, els van acompanyar. Per tant, en tota l'educació, la formació, una part de formació, és per ser empresaris. És impressionant que un crio de 6 anys els parla de com ser empresari. Doncs ho estan fent, el País Basc estan fent. Per tant, quan arribem en la formació que fem aquí, que vam parlar des d'allà, és un concepte d'abocar conceptes sense ordenar. Els crios aquí tenen molta informació, els escoles tenen molta informació que no sabem manipular després. I allà és un model totalment diferent. Jo vaig calcular, però no us portàvem 25 anys, concretament en el tema d'ensenyament, perquè ells ens van explicar la evolució que havíem fet i estem a 25 anys o menys. És un model que també hem de ficar en marxa. Pero estamos hablando de dos planos diferentes, por un lado de un largo plazo, de modelar el futuro, por un lado de inmediato. Yo creo que aquí tenemos dos cosas, ¿no? El problema de la madre cuando los padres, nuestros países, trabajos con sus hijos, que hace falta ahora ya. Pues te decía que en estos momentos y ahora ya, cuidar lo que tienes, cuidar lo que tienes, en caso de industria que tienes para esa sección. Entonces hablaba de limpieza y media pedo por problema de la energía. Evidentemente que aquí hay que pensar de la manera fuera de lugar, hay que tener planes, y los planes hay que sembrar. Que vamos a sembrar la agricultura, que vamos a sembrar. Y evidentemente eso, como la parte de la educación, planificar qué quieres ser el mayor. Y si apuestas a medio y largo plazo por la agricultura tiene que tener un espacio, pues la escuela lo tiene que tener. Y tiene que tener un espacio importantísimo y tiene que tener garantizados que ganas la vida, porque al cabo es lo que más te critica. No se gana la vida de la comunidad de enseguida, ¿no? Pero sí que está bien mismo, más allá de que hablábamos de dos escalas. Sí. A lo mejor ahora yo pactaría con el diablo, para que la gente pueda tener sus necesidades más descubiertas hoy. Eso no quiere decir que me olvide de cuando tengo que practicar, porque aquí hay muchas cosas que van a quedar, porque tiempo, en una economía globalizada,
poden replantear-se el robot. Pues todo va, si lo que la propia política difícilmente con esto vamos a convivir en una llamada de gente que no ha votado a nadie, pues te cambia de dirijo. Si un país es soberano, es su error. Pues tiene un país que al final tiene que buscar porque va a recortar micro-limpiendo. Entonces aquí hay que hacer una reflexión. Yo los valores de izquierda, yo soy de primera. Que si no los aportamos, los juntamos con las necesidades de la gente populista nos va a ganar. Hablo por eso con la derecha, pero que es el que me preocupa. Como yo con la derecha es porque realmente. Pero ellos están dando respuestas. Y luego lo que decías tú es esencial, que pueden caer en la área de los datos, que vamos a asegurar de qué queremos vivir o de qué podemos vivir. Lo que pasa es que aquí tenemos un clima que se va a meter por el oído, pero vamos a plantar, pero vamos a plantar otra cosa, no va a ser más presencia. Pero a partir de lo que tengo, yo creo que el tema de la industria pública, el tema del privilegio climático, que tenemos el tema del turismo, ya hemos sacado un poco de lo que hay mejor. Y aparte aquí hay un final, como por lo que tiene ahí la industria química en los últimos años. Pero hoy es de química, ¿verdad? Pues hay que buscarlo. Que no es falta de participació, no és participativa. Si no ho he entès malament, era molt més concret i conscient. No, és cosa que també s'han de generar molts models participatius, que no us agrada. És a dir, si que fa la república, és a dir, la gent ha de poder i s'han de generar nous models a l'hora de decidir coses. La gent ha de poder dir la seva i s'han de recollir. I això d'aquí, jo crec que ha començat a caminar, aquest document, però com s'ha de caminar, aquest model participatiu, que ho veig a diferents espais, sobretot en àmbits socials, laborals, vull dir que ha començat a participar, de dir que la gent que està en un espai de la seva, recull i es pot aplicar-se. Al final, és, dic, com a ciutadà, és un valor que tu tens i ja te puguem manifestar. I d'alguna manera, has de tenir els teus espais, amb allò que tu creus que pots aportar, de fer-ho. I l'altre costat de dir, doncs ho recullo i a partir d'aquí, ostres, quan estigui al Congrés, la gent parla d'economia com si fos una ciència exacta, no, l'economia és una ciència política.
no és política. El que tinguem horaris de 24 hores, el que tinguem horaris de 24 hores, això és una decisió política. Però els diners són els mateixos, eh? A Madrid està tot obert, hi ha 24 hores, hi ha horaris. Això significa que tenen més, o significa que tenen pitjor qualitat de vida. Penso que té pitjor qualitat de vida, però els diners són tot obert. Les compren a les 9, per exemple, a les 9, no? Jo crec que a vegades a la política i al pensament, sobretot des de la política, que ara s'ha de tornar a imposar-ho sobre l'economia. I això vol dir que han fet moltes coses. Jo ja era estructurat un tema molt important. Aquest senyor vol dir que sí. Bueno, i la zona que tenia una dependència de fer que és una dependència, però que també no volia fer el que sí. No sé si la gestió de l'altre parlament aquí, no sé, que no ha la sensació de que s'està prevent full. No ha la sensació de que estem perdent una mica de temps, ja, que portem molt temps i que, no sé, potser hi ha gent que abans estava i que s'estava animant, o no, no sé quina sensació la tenim. No, això que tinc és el tema aquest, que sempre que la sensació estigui... És una sensació, jo no ho faig una altra vinculació, que no viu 10 anys enrere. A 10 anys enrere és un dia que estava parlant de l'Estatut. Estic parlant de 10 anys, històricament, a la vida de la persona és un poc, però la història era res. I penso que aviam, en aquests moments s'estan fent coses, tenim un govern des de fa... ara fa un any, però només és un any que hem tingut amb tota la història un govern independentista, perquè més ara per favor. I anem cap a unes jugades, uns passos que poden posar posen en escac a tota la maquinària estatal, perquè la posaran en escac a les coses més. I a partir d'aquí d'aquí ens la resposta. I jo penso que, al contrari, a vegades penso i ja és el que defensaria, estem anant cap a una operació que és tremendament complexa, i ens ho hem passat a millor que el món, perquè està passant aquí. Per exemple, a l'hora de ser passat a la seva hòstia, aquesta ciutat de la sorpresa, la cosa és impactada, aquesta perdedura, amb aquesta corda d'aquí. Però jo penso que pot donar la sensació aquesta, però la sensació que es veu a Madrid és que cada un mil anys. Es veu que això és una onada impagable, no saben què fer. Inclús quan hi ha moltes... Quan un congrés comença, i quan va començar el congrés va treure dos proposicions de la llei, i els dos eren sobre la unitat de la pàtria. Que va ser el primer que va portar. Una va portar Ciutadans, l'altra va portar... Jo va començar aquest any el congrés, però una va portar Ciutadans, l'altra va portar el Partit Popular. El grup parla molt de pàtria i parla molt de que la unitat hauria d'oblidar. És que la cosa no acaba de fer. Perquè els països que ja tenen la unitat coberta no han preocupat tant de bandera espectacular que hi ha color tan gran i tot això, les polítiques s'han treballat i hi ha una mica de por en aquest plantejament. Jo sí que dono la sensació, però que abans la veia que fos més ràpid, però té un idó per un estat aquest que ha agafat això mai. Hem de pensar que si diem el... Depèn on posis tu el... Bueno, des del 9N, sembla que anava a ser molt tard i després... Sí, però s'ha fet el Parlament, possible que no passen darrere, però jo penso que no em paren d'una part que fan davant i la proposta que... Sí, sembla que Madrid està perduda, no? Ja, per molt que parli, per molt que tal. Sí, això està clar. Això és el favor nostre, perquè el discurs que tenia va ser un problema afectat. Jo estic jo al divorci, però qui hem de prendre-nos? Aquest hem de prendre-nos. En certa manera això alimenta, això és el que els imparia molt als comuns, com ho podem. Perquè els cinteus els cartes, la frase famosa que va fer un pare, el doctor Rufián, quan li diu a Javi Domènech, Javi, com ho faràs, Javi? Com ho faràs? Quan diu això, el tio et sap si et fot de rius. I Javi, tot això que dius és molt bonic, com ho faràs això? Com ho faràs? Com ho faràs? Com ho faràs això? Això d'altres coses. No, no. Jo el que em voldrà és la línia aquesta. Jo penso que hi ha una percepció que la gent ho diu, que no van ser. Però també hi ha companys que estan a l'àrea d'economia, sobretot, que és una àrea que és bestial, que s'està fent, també es necessita el temps. Es necessita el temps que està previst per poder articular-ho tot i donar seguretat jurídica al procés. Això no es fa d'un dia per l'altre. Tot el que s'ha de fer, que hem anat impugnant, que la gent té la sensació de dir que ja, posa tot ben tot i per tant tornem a començar a zero. No. O sigui, en Lluís Salvador Lectiu parlava, diu, quan us impugnen alguna cosa, allò es queda l'estat. Llavors, ja anem a fer una altra cosa. Un or, ja ho estic fent. Però clar, això jo li diria s'ha d'explicar. Perquè si no, quan tu portes una llei i te la porta al Tribunal Constitucional, pareix que la sensació de la gent és ja us ho has de fer. No has de fer res. No has de fer res. Han intentat de fer-ho. No has de fer preparada. Per tant, arribarà el moment que tot això ho tindrem fet. Però és que és un procés.
penso... Poses dos coses en evidència. Però de totes maneres, tocant una miqueta amb el tema, sempre veig que realment aquí hi ha hagut possiblement alguns errors que s'han comès. I un d'ells, per exemple, és fixar una data de terminació de tot. Jo per mi crec un error per aquestes coses molt llargues. I ja dic, doncs, el setembre, referèndum, mirindi, tot. Jo penso que són errors. Jo, primer, i segon, segona qüestió, la gent, clar, com que vam veient que es van redactant, podríem dir, nous materials, podríem dir així, i reiterativament, els estan bloquejant, no es veu cap victòria. En certa manera, també t'agafa com una mica d'angoixa, i ostres, és que això, no avança. No, cada negació és una victòria. Bueno, però escolta, cada no, cada sí, no, però no, mira, jo crec que aquest procés, és una opinió personal, la victòria d'aquest procés serà la capacitat que tingui la gent d'aguantar. Perquè els polítics, en definitiva, són no són, ara podríem dir que rehabilitaran una, posaran una altra, etcètera. Però la gent que aguantarà al darrere, si aguanten i contínuament se'l mantinguent ferms amb això, serà la victòria. Si la gent comença a decidir, això no avança ni enlloc. Per moltes lleis i per moltes coses que vagin fent. Perquè és així. Qui aguantarà el procés serà la gent del carrer. La gent no crec que quan un moment de premsa li digui mobilitzar-nos, que també estic d'acord amb el que havies comentat, no utilitzar mobilitzacions al carrer sense tot ni sort, perquè la gent se cansarà, i llavors no vindrà. És mobilitzacions constants quan convinguin i que si la gent aguanta el tipus, el procés avançarà. Si no, jo crec que... Bueno, i clar, llavors és aquesta qüestió de dir, ostres, si aconseguéssim amb una victòria parcial, que ara fos parcial, sempre dona una miqueta més d'oficiat. Diu, volia fer cap impost de begudes ensucrades. Doncs pues no, que ja està ben fet això. Sí, és que li t'ensenyo la carta, sí, utilitzo molt bé, ja ho fa servir. En el qual t'ho dic, escolta, no recaptes més tu, que ja ho recaptem els altres. I se la farem nostra, aquest impost. Però això d'aquí ha estat desplaçament, que s'ha d'ensenyar la carta. No, però tu ja saps perfectament que aquí hi ha hagut iniciatives molt bones, que han sigut inclús adequades per intentar que les finances de la Generalitat anessin una miqueta més lligeres, i què ha passat? Continuament bloqueig constant. I clar, això realment no deixa de produir una sensació una miqueta aparentment de fracàs. Jo no sé, però es dona moltes vegades a convèncer altra gent, perquè ja hem de partir d'una base, que tenim un percentatge que tenim. Tu has d'això que tu has dit al principi de la xerrada, però això ens ajuda. Perquè clar, cada cosa d'aquestes s'estàs dient i els altres, i aquesta gent, això ens ajuda. És que ara més gent que mos ho aprovessa. Us foten, Sí, eh? Ja que va. Què discuteixes contra algú que tens? No pots discutir, va? Sí, jo. Bueno, senyors, són les 9, tenim dues hores de reserva. Jo crec que al final hem demostrat que la sèrie potser són pocs, però no és bon. Intens interessant, no, però potser no molt en família, però crec que també... I com que això ara correrà amb els mitjans, doncs ja serà... Moltes gràcies a tots.